Anem ara cap al Museu de les Terres de l'Ebre. Ja sabrem, sempre hi ha exposicions interessants. Algunes d'elles ja toquen a la seva fi. I anem a parlar precisament d'aquest tema amb Pere Luque. Pere, què tal? Bon dia. Bon dia. Anem a parlar d'aquesta exposició de Invisibles i Ocultes, aquesta exposició que es va inaugurar coincidint amb el 8 de març i que s'ha allargat fins aquests dies, arriba a la final, ja, no? Sí, arriba ja, ja acabem el 10 de maig, finalitza, que és diumenge, si no m'equivoco, i que, bueno, ens queda esta setmana i la setmana que ve. I ja finalitza, no és això que recomano a tothom que vingui a veure, no és això... senzilla, però que toca un tema important i transcendent, que és el paper de la dona al món de la ciència, un paper moltes vegades oblidat i invisibilitzat i ocult, i moltes vegades inclús expressament per la societat masclista que ens ha dominat i encara en part ens domina actualment, i que sempre ha intentat mantenir aquest valor de la dona dins la ciència, i que a través de la història de 24 dones científiques ens donen compte que aquest paper de la dona a la ciència no és ni en absolut petit, sinó tot el contrari. A més, de tots els llocs del món, també n'hi ha d'espanyoles, però n'hi ha bueno, de britàniques, hindús, etcètera, etcètera, etcètera. Ha tingut èxit aquesta exposició? Sí, ha anat passant prou gent, i a més hem tingut visites escolars, han vingut alumnes del Consol Ferrer, del Sagrat Cor, del Miquel Granell i de l'Institut de Tecnificació, que han vingut a veure l'exposició, i també, com no, això ajuda molt a la seva vessant educativa de l'exposició, perquè aquests alumnes i els seus professors han tractat aquest tema de la discriminació de gènere, en aquest cas dins el món de la ciència. Uh-huh. Ara esteu preparant, suposo, que altres exposicions. De moment se clourà esta, a més de les exposicions habituals que es poden visitar al Museu de les Terres de l'Ebre, no? Sí, ara fins al dia 1, la pròxima és la que vindrà ara ja, és la que fem habitualment en motiu de amb l'Ajuntament d'Amposta amb motiu de la Festa del Mercat a la plaça, que ja anirem parlant, bé, endavant, sí. I bueno, anirem afegint exposicions al llarg de l'any, ja ho sabem que no parem una mica, que sempre ne fem unes quantes al llarg de tot l'any, i anirem explicant i desvetllant quines seran més endavant. Molt bé, sí. De moment recordem que arriba a la seva fi aquesta exposició, que recordem el nom, recordem la data en què clou. Sí, és Invisibles i Ocultes, el 10 de maig. Recordem que, com totes les exposicions temporals del museu, és gratuïta, per tant, aprofitem els dos dies que queden, aquestes dues setmanes, i anem a visitar-la. Doncs ja saben, aquesta exposició que ja arriba a la seva fi, que val la pena visitar-la si encara no has anat a veure aquesta Invisibles i Ocultes, que es tradueix en Visibles i Cultes també, i si lleves l'inici de la paraula. Gràcies per estar amb nosaltres, Pere, que tinguis una feliç jornada. Gràcies a vosaltres. Arriba-siau, adeu.